Ruta per Alboratxe a buscar la cova al Turche. Un inici fresquet. Un inici fresquet i un final calorós, no? Presenta l'oratge carregat. Des d'ací, des del terme de la Olla de Bunyol. Penya el Cuc, Canal 9. Penya el Cuc informa. Timoteo, Canal 9. I només així anem a fer ja la primera senda. Arrágalo. Paco, me hiciste el pensamiento en mí, Miguel. Sí, espera ahí, espera ahí. Espera, sí. Mira, anem a gravar hasta el bicho ixe. Això què? Un poli roquero. Un poli roquero? Esa familia de... La hòstia. Si usted me diera que un vídeo, la primera suelta, que no sé ni eso es, pega un apretón de brillo y estoy llevando hasta Carlos Furi. Yo me sigo pero por una falla, vamos. I grabando, dice hueco, casi ni a tema, eh? Vos hi fiquem peuet. Línia ocupada. Grabando, eh? Joan està tocant ell. Haurà pagat en alguna d'aquesta caravana, de la caravana. Així que ha passat? Portem 4 quilòmetres i mig Ja estem perdent miembros. y han perdut a Paco. ¿Has visto a Paco? ¿Dónde está Paco? Paco, ¿dónde está Paco? Pero Paco Güere, que así anemos de Paco. Da tocame. Mira, està tocant ja. Està tocant. Ja el tenim ahí, Payo, on estàs? On està Paco? Vamos a echarle cuidado, que ya me color. Pues botar a l'aigua, hi haurà algun valent que votarà? No, Botar el pisorro. ahí no n'hi ha tanta fondària, crec jo, eh? Eh? Ahí no crec que no. Ahí se mata un, però... Va, fem una foto. Jo per casualitat, Sí, però no el primer. foto sí. Paco! Hòstia, fotaca ahí, eh? Ahí hi ha una sendeta, ahí davant. No són els salvadors de Paco, això? Així fent... Lo que falta, falta. La última vez que vine, si Amparo que me la va a ver. Així no sí que pareix. Entra! Paco! Mira que planta, mira que planta. Mira que planta, tu. Però la de darrere, la que n'hi ha de fer. La que n'hi ha ja pescar. Disfrutando de ruta por aquí, disfrutando. Ja va, un pontet, ja l'han llevat. Jo passo en bici i au. Ja veuràs tu. Ahí està carac, eh? Però ha passat. Encara caureu. Mira, Paco, mira. Oi! I ara? Tenia que passar la bicicleta de l'has de costar. Jo no m'ha ballat un peu. Així n'hi ha un pontet. Tens que ficar el peu en l'àvia. Miguel, vaya la bici, hostia, que no pare. Esteu pa foto, eh? Aguanta el tronc. Ai! Una, dos i... Vinga! Dona la roca!
Una hora després d'haver passat el Huertas i jo, han passat estos. Jo he Això sí. passat soletes, eh? Això sí, té el peu banyet, jo porto el banyet i estos algú s'ha salvat. No, jo enduc uno banyat i uno sense jo també, jo porto este banyat i l'altre no. Ja te dic jo rere. Jo porto uno banyat i l'altre no. Ai, així era, així. Així vaig pegar jo voltereta, ahí. Ahí vaig pegar jo una voltereta guapa. Què ha passat? En la soca? En la soca. I estava agarrat al piso. Estava agarrat, mira com l'ha deixat, mira. Ximo, mira com l'ha deixat en una No, cabota. si està en un costat, Ximó. El que t'has tirat al costat és tu. La soca està bé. Va, tireu avant, va. Mira me grave, fill de la puta. Ara ve una baixeta guai. Olé! Olé! Com ha anat això? Diga collonat. Ximo li falta Yeah, confiança. això que era... M'han pegat una baixa tot. Yeah, ruta moderada. Això que era moderada. Anem més per terra que per a l'inici. Ja l'ha agarrat el bou del Ah, pues t'agarra quasi a la inglés. Te llames con Paquirri, casa con Paquirri. No tentem mala sort. No, Jo va fer una feina. Tu la rere. Ja, ja passa, ja passa. Tinc el canvi xungo. Ja. Toca la paet, indio. Grabando. No se tireu ara, eh? No se tireu, Tello. No te tires ara, eh? Déjate caer ya. Així va faltar avui, xiquets? Yo también tiraste de la derecha, yo también me engañé. ¡Wow! Te deja buena mujer. ¡Yujú!
Mira, que futaca, Ximo. Anava ahí. Aquí viene el torner a fer la Anava de contra lista. Tolijao, carabajo, ahí me pego ahí, catapum, chipum, pam. Catapum, al suelo. Capítulo 1 y capítulo 2. Ahí, que empape bien, que empape bien. Cuidado, cuidado, que chorrana el calcetín. Que chorrana el calcetín. Agarra't més d'això d'ella. Ya no se'n va. Del paquet. Dobla. No replegues de terra. No, Ximo està ahí. Està gravat. A veure, anem a ficar-li betadina a Ximo també. Betadina, Ximo, No, també. Ximo sí, apunta la fama. Ximo. Ximo. Que le fue igual que tú, Paco, la hapia. Igual. Accident. Separados a la Un poc de betadina, Ximo. Jo crec que això ha sigut en les ulleres. Ompleu-li la betadina. Això ha sigut en la... Home, això en les ulleres. Y ahí en el morro este me voy a chupar a tu figa. Mira. Ahorítame. Mira, que todos saben quién es morro. Uy, pero voy a chupar a tu figa. Això ha sigut tot, sí. Aquí acaba el cuento. Així tanquem. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Entre mal i bé, acaba prou bé encara. Va de puta mare. De categoria, sí. Entre dos, tres backs. Ya ves si le dio un inútil.